Hola, bona tarda. 7 contenidors d'escombraries cremats, 2 persones ferides lleus i un vehicle afectat per les flames és el balanç que ens ha deixat aquesta passada matinada uns suposats fets delictius concentrats en poc espai de temps i en una zona molt concreta del barri de Sant Pere Nord. Hi ha una persona detinguda acusada d'ocasionar els incendis. De seguida ampliem els detalls dels fets. Abans, però, coneguem d'altres notícies destacades del dia en el següent sumari. Els vehicles que circulen per la carretera de Terrassa-Talamanca s'han de desviar des d'avui. I és que durant els propers 3 mesos, un tram de la via estarà tallat al trànsit en els 2 sentits de la circulació. Aquest dimecres el Terrassa ha guanyat 0-2 al Sant Boià i puja un lloc a la classificació. La victòria no li ha servit per reduir les distàncies amb el quart classificat i es manté a 5 punts del play-off. Castellers i Minyons completen una bona jornada castellera de Sant Jordi a la plaça Vella. Les dues colles de Terrassa han aconseguit tots els castells de 7 i de 8 que s'han proposat per la diada. La policia ha detingut un jove acusat presumptament de ser l'autor dels incendis que aquesta matinada han cremat 7 contenidors al barri de Sant Pere Nord. El testimoni d'un veí que ha vist el detingut intentant calar foc ha estat crucial per poder detenir-lo. Els fets també han causat ferides lleus a 2 persones, a banda de les pèrdues materials. Els bombers de la Generalitat han hagut d'actuar aquesta passada matinada a Terrassa per apagar 7 incendis de contenidors que han causat danys materials i 2 persones ferides lleus. El primer dels incendis s'ha declarat quan passaven pocs minuts de 2:45 de la matinada i quan s'han cremat 2 contenidors situats al carrer Girona, al barri de Sant Pere Nord. El foc ha afectat la part de davant d'un turisme. Posteriorment, i al carrer Historiador Cardús, cap a 2:45 de la matinada, 2 contenidors més han resultat afectats per un altre incendi. Les flames han malmès també part de la façana d'un edifici i les finestres d'un dels habitatges. Precisament en aquest incendi, 2 persones que estaven a l'interior d'un dels pisos han resultat intoxicades per fum de forma lleu. Han hagut de ser traslladades a l'Hospital de Terrassa, on han estat donades d'alta més tard. 3 focs més han cremat altres contenidors situats al carrer Manresa, cantonada amb Provença, carrer Provença, xamfrà amb Historiador Cardús i carrer Provença amb carrer del Pintor Borrassà. D'altra banda, els bombers també han hagut d'actuar a 5:45 del matí d'aquest dijous en el foc que ha afectat un vehicle aparcat al carrer Joaquim Costa. Les flames i el fum han malmès de forma lleu part de la façana d'un habitatge. Continuen les obres de millora d'un tram urbà de la carretera de Terrassa a Talamanca al seu pas pel terme municipal de Matadepera. Ara la construcció d'una rotonda en un punt neuràlgic d'accés a Matadepera obliga a tallar el trànsit fins juliol en els 2 sentits de la marxa de la carretera. A partir d'aquest dijous i durant 3 mesos, els vehicles que circulen per la carretera de Terrassa a Talamanca s'hauran de desviar. I és que la carretera estarà tallada al trànsit en els 2 sentits, entre el carrer del Turó de les Roques Blanques i la rotonda de Can Candi. El tall es deu a les obres d'urbanització iniciades el passat 7 de gener en aquesta via. Durant el temps que durarà el tancament, els vehicles disposaran de rutes alternatives senyalitzades dins del municipi de Matadepera. Aquesta paralització de la circulació permetrà crear una nova rotonda situada a la cruïlla amb el carrer de Joan Camps i crear-ne de noves pels diferents serveis que hi ha a banda i banda de carretera. També es crearan noves voreres. Els treballs de millora permetran incrementar la seguretat de la calçada, alhora que s'obtindrà una millor integració de la via dins l'entramat urbà. Les obres, a càrrec de la Diputació de Barcelona, les realitza l'empresa Copcisa i es preveu que finalitzin a finals de juliol. Els responsables tècnics afirmen que el ritme dels treballs és, per ara, el previst. El cost de les obres és de 800.000 euros. Jordi Ballart, alcalde de Terrassa, i Carme Labòria, tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, han rebut aquest matí de dijous a l'alcaldia una representació del Gremi de la Construcció del Vallès, encapçalada pel seu president, Antoni Palet. Els membres de l'entitat han presentat a l'alcalde el programa d'actes que han preparat per a commemorar el centenari del gremi. També li han ensenyat en exclusiva la portada del llibre que en aquest moment s'està editant. Porta el títol de la trajectòria del mestre 100 anys d'història. Descosit i...
I ara els esports. Victòria del Terrassa Futbol Club en el seu desplaçament al camp del Sant Boià en partit que s'ha jugat aquest dimecres al vespre. L'equip agarenc manté encara opcions per poder jugar a la promoció, tot i que continua a 5 punts del quart classificat. I és que els resultats de la jornada no han acompanyat el conjunt de Miqui Carrillo. El Terrassa Futbol Club no renuncia al play-off d'ascens. Aquest dimecres ha guanyat 0-2 al Sant Boià i puja un lloc a la classificació, tot i que la victòria no li ha servit per reduir les distàncies amb el quart. L'Escó també ha derrotat el líder, la Muntanyesa, i la diferència entre tots dos equips continua sent de 5 punts. Un partit el disputat al municipal de Joan Baptista Milà, que no se l'ha volgut perdre el president del club terrassenc, Jesús Fernández. L'efectivitat dels de Miqui Carrillo en la primera meitat ha estat clau pel triomf. Els de Sant Boi han disposat d'ocasions per batre Ortega, però el porter del Terrassa ha estat molt encertat en les seves intervencions. En canvi, en dues accions puntuals, l'equip agarenc ha encarrilat la victòria. En el minut 34 ha arribat el 0-1. Javi González, sortint des de la seva pròpia àrea, ha iniciat un ràpid contracop. El defensa ha assistit a Gallar, que ha combinat amb Isaac Maldonado, i aquest, després d'entrar dins l'àrea rival, ha tornat la pilota a Gallar, que amb un potent xut ha batut Hugo. La sentència ha arribat en l'últim minut de la primera meitat. Héctor i Marc Vilajosana, dues de les novetats en l'11 titular respecte a l'últim partit, han fabricat el 0-2, que ha acabat transformant el migcampista del Terrassa. A la represa, els agarencs han controlat el partit i només el Sant Boià ha portat perill en el tram final, amb un xut desviat d'Eloi i un altre de Pedro Bilbao, que s'ha estavellat al pal. Carrillo confia encara en les possibilitats del seu equip. Tot pot passar, no? I el diumenge és una jornada molt interessant, que els 6 de dalt, excepte nosaltres, jugant entre ells. Hi ha un Rubí que avui s'ha ficat a pomada, que penso que el marcador, tothom em deia que és dolent, jo penso que és bo. Guanya el Rubí, perquè el diumenge amb l'Escó pot entrar al playoff el Rubí. I això ens dona que el partit serà més competit. Hi ha un Palamós també ficat contra Europa i hi ha una Muntanyesa Cornellà. Sempre que el Terrassa guanyi el seu partit a Gavà, que no serà gens fàcil, que és el més important. No podem mirar al costat, sinó fer la feina. Diumenge el Gavà, un equip immers en la lluita pel descens, visitarà l'Olímpic. Bé, i després d'aquest partit, aquesta victòria del Terrassa, moció màxima, doncs, a la tercera divisió. Fins a 7 equips opten a les 4 places de play-off d'ascens. Repassem com queda la classificació. La Muntanyesa, tot i perdre, continua liderant la taula amb 66 punts, un més que l'Europa, el Cornellà, que juga aquesta nit el partit de la 34a jornada davant del Masnou, en té 64, els mateixos punts que l'Escó, que ocupa l'últim lloc de promoció. Rubí, Terrassa i Palamós, amb 60, 59 i 58 punts respectivament, encara hi opten en les 4 darreres jornades. Precisament la propera, la de diumenge, serà clau. El Rubí Escó obrirà el foc a les 12 del migdia, un partit on interessa una victòria dels vallesans. A la tarda hi haurà els altres, entre ells el Terrassa Gavà, que el club agarenc ha establert com a jornada econòmica. El soci haurà de pagar 5 euros, però a canvi rebrà 2 entrades per al darrer partit a l'Olímpic davant l'Europa el dia 4 de maig. Més notícies relacionades amb els esports. 3 terrassencs participaran aquest dissabte en una de les curses de la Trail Walker a Espanya. La prova consisteix a córrer 100 quilòmetres en només 32 hores i té una finalitat solidària: lluitar contra la pobresa. La ruta del Carrilet entre els municipis d'Olot i Sant Feliu de Guíxols, coneguda també com a Via Verda Pirineu-Costa Brava, serà un any més l'escenari d'una de les dues curses de la 4ª edició de la Trail Walker Espanya. Serà aquest proper cap de setmana. L'altra competició tindrà lloc a Madrid el 5 i 6 de juliol. Dissabte a les 10 del matí es donarà el tret de sortida des de la capital de la Garrotxa als 1.500 participants repartits en més de 350 equips. Cadascun d'ells, format per 4 corredors i 2 persones més que integraran l'equip de suport, han hagut d'aconseguir un mínim de 1.500 euros a través de donatius per fer la inscripció. Hi ha prevista una bona representació de corredors agarencs en aquesta cursa solidària de 100 quilòmetres organitzada per Intermón Oxfam.
Terrassa estarà representada pels Pantaurells, l'Escola Pia i Zancades Canyeres, tot i que la comarca també serà present amb els actuals campions, Critter Software, entre d'altres. La Trail Walker, tant la versió gironina com la resta que es fan al món, té com a objectiu lluitar contra la pobresa a través de 400 projectes de cooperació, acció humanitària, comerç just i sensibilització en 40 països. Entre les dues curses que es fan a l'estat ja s'han recaptat prop de 747.000 euros. D'on no ens arriben bones notícies és de la tenis taula. Aquí a Terrassa no tenim cap equip en la màxima categoria, però sí que comptàvem amb la de dos jugadors agarencs a la superdivisió masculina. Estem parlant de Ramon Mampel i Marc Clotet. Tots dos estaven militant aquesta temporada al Centre Esportiu i Recreatiu L'Escala, però el club de l'Alt Empordà ha perdut la categoria en la darrera jornada de Lliga. La derrota dels gironins contra el campió, el Cajasur Priego, combinada amb la victòria de l'Hispalis de Sevilla davant del Burgos, ha condemnat l'equip de Mampel i de Clotet a la penúltima posició i, conseqüentment, a la divisió d'honor, la categoria de plata del tenis taula estatal. Ara el club gironí treballa en la confecció d'un nou projecte. Aquests propers dies es reuniran amb els dos agarencs per saber les seves intencions de cara a la propera temporada. Bé, avui és el dia després de la Diada de Sant Jordi. Els llibres han estat els grans protagonistes d'aquesta Diada del 23 d'abril que deixem enrere en la festa que és tot un homenatge a la literatura, tota una referència a la literatura. Aquest any els llibreters terrassencs han notat un lleuger augment de les vendes. Els llibres més venuts a la ciutat han estat El primer heroi del periodista Martí Gironell i L'analfabeta que va salvar un país de Jonas Jonasson. Augmenten lleugerament les vendes de llibres en aquest Sant Jordi respecte al nombre d'exemplars venuts l'any passat. Els llibreters terrassencs valoren positivament la diada d'aquest any amb un temps que ha acompanyat al llarg de tot el dia. Pel que fa als llibres més venuts, responen a les previsions que s'havien fet en un principi. El primer heroi del periodista televisiu Martí Gironell, quan en dèiem xampany del també periodista Rafael Nadal, i L'analfabeta que va salvar un país, de Jonas Jonasson, han estat els llibres més sol·licitats. El personal retrat de la societat i la crisi actual que ha fet a l'altra l'escriptora Marta Rojals també ha estat un dels més demandats. El retrat de tota una generació a Jo fui a EGB és el llibre més venut en castellà. O bé per la publicitat que ja reben del propi autor, que ja té renom, o bé per el boca a orella dels lectors, no? Que a mesura que es van llegint i els llibreters també recomanem, pues hi ha llibres que la Marta Rojals, per exemple, és un cas més de boca a orella, en canvi el de L'analfabeta, que és l'autor de l'Avi dels 100 anys, és simplement pel ressò que va tenir i l'èxit amb l'anterior novel·la. Aquest any desenes de llibres dedicats al procés sobiranista escrits per polítics, periodistes o historiadors han donat resposta a una demanda en augment. Hi ha assaig, novel·la històrica, es toca des de molts punts de vista el tema de la independència i de la consulta, per convèncer, per informar, simplement perquè és un tema de moda també, clar, afecta molt, o ens pot arribar a afectar de moltes maneres i aleshores es toca des de molts àmbits diferents. I entre tota l'oferta, els autors terrassencs s'han fet el seu espai. Entre els autors locals més venuts en anteriors diades han destacat els nous autors que aquest any s'han estrenat. Un llibre fàcil de llegir, que no es pot deixar, que és molt interessant, i després que hi ha tota la part de Terrassa, dels carrers, de les places, que això a la gent li agrada, de la història de terrassenca, no? I ha, sobretot això, és el que més diuen. Aviam si ets capaç de fer un resum d'això, però és que fent el resum, llavors se'm va anar obrint d'allò, dir, home, és que aquest resum podria ser més llarg si posés això, si posés allò, i vaig anar novel·lant la part real, la vaig anar engrandint, novel·lant-la, i va sortir el llibre, vull dir, la sorpresa meva va ser que vaig ser capaç de fer això. És un dia dels llibres, un dia dels lectors, principalment dels lectors, de la gent que potser no pensa en tot l'any a llegir, però que el dia d'avui sí que hi pensa, i a la millor se li encomana, se li enganxa i continua. Vol dir que és un dia fantàstic.
Durant tot el dia, els carrers del centre han estat molt concorreguts amb hores punta a les hores del migdia i en caure a la tarda. Pere Navarro ha estat aquesta tarda de dimecres a Terrassa amb motiu de la Diada de Sant Jordi. El primer secretari del PSC s'ha apropat a la parada dels socialistes municipals a la Rambla d'Ègara per signar exemplars del llibre Insisteixo, la solució és federal, on és entrevistat pel periodista Xavi Casinos. L'exalcalde de Terrassa ha parlat també del contingut del llibre, publicat per Edicions Els Llums, on recull el seu pensament polític i personal. Pere Navarro ha valorat també la recent dimissió d'una part de l'executiva de la Federació del PSC a Girona per desavinences amb la directiva. Aquesta és poesia, no? He guanyat el quart premi. Bé, en aquest llibre el que es parla és d'una solució que és la que necessiten els ciutadans i les ciutadanes d'aquest país, que és una solució federal, que vol dir una relació de Catalunya amb la resta d'Espanya en millors condicions que la que tenim ara, amb reconeixement a les singularitats de Catalunya, amb un millor finançament i unes competències més clares. Això és el que nosaltres estem proposant. I per arribar a això només hi ha una fórmula per poder-ho fer, és a través del diàleg. I per tant ens preocupa que uns i altres, el senyor Mas i el senyor Rajoy, no apostin pel diàleg, sinó justament pel contrari, per la confrontació. Bé, nosaltres estem compromesos amb l'avenç des del punt de vista de la democràcia del partit, de les primàries, etc. Jo puc entendre que hi hagi persones que no estiguin d'acord en els processos de primàries, nosaltres sí, continuarem treballant amb això, i evidentment, doncs, si algú doncs, vol deixar la direcció, pot fer lliurement, si no està d'acord, però insisteixo, nosaltres continuarem defensant aquesta democratització interna del partit. Doncs la Diada de Sant Jordi, ja per tradició, marca el tret de sortida de la temporada castellera, tot i que les dues colles de la ciutat ja havien fet algunes actuacions en dies previs. Castellers de Terrassa i Minyons han participat aquest dimecres a la tarda en l'exhibició que s'ha fet a la plaça Vella i han complert amb les expectatives. Castellers i Minyons de Terrassa completen una bona jornada castellera de Sant Jordi aconseguint tots els castells de 7 i de 8 que s'han proposat. Els castellers han obert plaça amb un segur 4 de 7 amb agulla, una construcció esbelta que ha pujat lenta però neta i que han descarregat sense dificultat. Els Minyons han arrencat amb una torre de 8, un castell que ha tremolat una mica en el moment de muntar-lo, però que després d'un bon treball del tronc han aconseguit descarregar sense cap més problema. En el segon torn, els castellers han optat per un 5 de 7, un castell que, com la resta de l'actuació, els Blau Turquesa han fet amb seguretat i sense presses. Per la seva banda, els Minyons han aconseguit un celebrat 4 de 8 amb agulla, el primer que realitza la colla aquesta temporada. La tercera ronda s'ha completat amb un 4 de 7 dels castellers, una mica lent en la seva execució, però igual de segur que la resta dels castells que han fet. Els Minyons han fet sense cap mena de problema un espectacular 5 de 8. Els castellers han tancat l'actuació de Sant Jordi amb un vano de 5, mentre que els Minyons, animats per la seva més que correcta actuació, han llançat un pilar de 6. Els Malva han sorprès tota la plaça amb l'execució de 9 pilars de 4 simultanis, amb els quals han tancat la tradicional jornada castellera de Sant Jordi a la plaça Vella. Doncs bé, ens acomidem avui, si fa no fa, de la mateixa manera que vam començar ahir aquest informatiu del migdia, amb imatges de la ciutat durant aquesta passada Diada de Sant Jordi. I el tema musical, Els Dracs no mengen vegetals, de Quart Primera. Poden continuar informats en aquesta casa, a Canal Terrassa Vallès, a la Ràdio Municipal i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda.